Aquesta església fou edificada... Lloret viu aquests mesos un intens intercanvi entre les diverses religions presents. Per aquest motiu, aquesta setmana i la que ve s'han programat visites guiades a diferents centres de culte de la població. L'activitat s'emmarca en el cicle Pluralisme, Convivència i Religió, fruit de les trobades de la taula interreligiosa de Lloret. Aquest dilluns l'itinerari va passar per la parròquia de Sant Romà, la mesquita de Can Carbó i l'Església Evangèlica Pentecostal de Filadèlfia. Aquest recorregut es repetirà el proper dissabte, dia 31, a 2:15 del matí. En la mateixa línia, dissabte 24 a les 10 del matí i dimecres 28 a 2:15 de la tarda, es farà un segon itinerari que començarà a la plaça de les Regions i visitarà la mesquita del Molí i el centre Gurdwara. La veritat és que és una experiència totalment diferent. Ens obren les portes, les comunitats, ens expliquen el funcionament del centre i com viuen ells la seva religiositat i es pot fer preguntes. És un espai per conèixer a l'altre i trencar aquests prejudicis, trencar estereotips. La veritat que és una bona manera de conèixer les altres religions que hi ha al nostre municipi. El cicle Pluralisme, Convivència i Religió, a més de les dues rutes programades, ha preparat per aquests mesos xerrades a la biblioteca sobre els diferents cultes, com serà aquest divendres a 7:15 del vespre, amb el torn de parlar sobre la comunitat catòlica, o bé el dia 5 de novembre, sobre l'islam. La biblioteca també acull l'exposició Mirades en Diàleg, una mostra que pretén donar a conèixer entre la població la diversitat religiosa de Lloret de Mar. Recordeu els propers itineraris, 24 d'octubre a les 10 del matí i 28 d'octubre a les 4 de la tarda, començant a la plaça de les Regions com a punt de trobada per visitar la mesquita del Molí i el centre Gurdwara. I el dia 31 d'octubre a 2:15 del matí, parròquia de Sant Romà, mesquita de Can Carbó i Església Pentecostal de Filadèlfia. Cal una inscripció prèvia al Departament de Cooperació de l'Ajuntament, qui organitza aquest cicle.